La Fira de Sant Isidre absorbeix el gruix d'activitats aquesta setmana, però abans que s'inauguri divendres, tenim activitats per proposar-vos. La primera cita de la setmana la tindrem dimecres al Centre Cultural. El Barça juga a la final de la Copa del Rei contra l'Atlètic de Bilbao i la penya barcelonista del nostre poble retransmetrà el partit en directe. Serà a partir de les 10 de la nit. L'Esbarjo Verdi projecta la pel·lícula Cerezos en Flor en versió original en alemany. Els passis són dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. El Centre Cultural estrenarà dissabte l'obra de teatre amateur A l'ombra del xiprer, protagonitzada per diversos actors cardedeuencs. L'estrena serà dissabte a les 10 de la nit. L'entrada val 6 euros. I queden 15 dies per poder visitar l'exposició de papallones al Museu de Cardedeu. L'entrada és gratuïta. Dit això, només ens queda repassar els titulars del dia. Es presenta la Fira de Sant Isidre i la seva nova imatge. Ficar és el nom escollit i dissenyat per una empresa de comunicació per generar la marca de Fira de Cardedeu. Enguany també hi haurà altres novetats com el trenet turístic o la visita d'una delegació de 100 xaviencs. La Regidoria de Noves Tecnologies inaugura la segona fase del Pla Cardedeu Digital, una fase que pretén assessorar i informar els cardedeuencs i la seva xarxa associativa. La primera activitat ha estat una xerrada per les entitats. Durant la trobada, es van donar a conèixer les eines que la Societat de la Informació posa a l'abast per optimitzar el funcionament i la comunicació de les entitats. Cardedeu celebra el Dia Internacional de la Dansa a Can Serra. Durant el matí s'organitzen diversos tallers de tot tipus de ball i dansa. La tarda és el moment de les exhibicions de l'escenari. Dansa contemporània i ceràmica es fusionen de l'escenari del Centre Cultural amb l'espectacle ceràmic. Elias Miralpeix és el coreògraf i director d'aquest espectacle multidisciplinar que barreja arts plàstiques, dansa, música i poesia.